El matí de Catalunya Ràdio. Irundomaris en llatí vol dir oreneta i és el nom del quintet vocal de Peter Utland Johansen i Ariadna Savall. Ariadna Savall Figueres, que molt probablement ja coneixeu, és en la seva pròpia biografia un viatge musical des dels seus estudis de cant i arpa i les òperes als teatres internacionals més prestigiosos fins a la música antiga i els treballs experimentals. Des de l'aprenentatge amb els seus pares, Jordi Savall i Montserrat Figueres, a la col·laboració amb directors i músics de tots els estils i tots els orígens, passant per projectes més personals com ara aquest disc de cants del sud i del nord que acaba de publicar Irundomaris. Escolta'm, com encares aquest projecte? Perquè, evidentment, s'explica a través de la teva pròpia vivència amb un record molt, molt, molt especial per la teva mare. Això. És a dir, és un projecte que vam iniciar amb en Peter ja fa uns anys, i potser el 2008, i vam veure que, de fet, hi havia molta connexió entre la música noruega i catalana. Són cants dedicats a la mar, cants de viatgers, navegadors, i hi ha com un factor en comú, que és una nostàlgia, una melancolia, i també tant la música noruega com catalana que hem escollit tenen arrels molt antigues. I llavors hem volgut fer aquesta mescla d'escollir cants molt antics, però de fer uns arranjaments molt personals i moderns, i també utilitzem, doncs, jo utilitzo arpes antigues, i el Peter està amb instruments tradicionals, com el Haringfiddle, que és un violí típic de Noruega, no? A la vora de la mar, hi ha una donzella, hi ha una d'un mocador que es fa la reina, que es fa la reina. Quan en fou a mig bruda pujava dalt de la nau, triar ho deia, triar ho deia. Marines posa a cantar, cançons nuveies, cançons nuveies. Amb el cant del mariner, s'estormideta, s'estormideta. Sí que no faré, que ha de ser meva, que ha de ser meva. Se t'escapa el palma.
Ara més que mai, rigor, proximitat, pluralitat, compromís. El matí de Catalunya Ràdio, amb Manel Fuentes, de dilluns a divendres, de 6 del matí a 12 del migdia. Ara més que mai, la Ràdio Nacional de Catalunya. Ara més que mai, Catalunya Ràdio.